Imagineu-vos que teniu 3 plats de ceràmica i 3 plats de plàstic, que estan molt nets. Imagineu-vos mercuri, sabeu el que és, el mercuri? L'heu vist mai, el mercuri? Bé, deixeu caure una gota de mercuri en aquest plat i en aquest plat. Sabeu que el mercuri queda en forma de boleta. Queda en forma de boleta, sempre. Deixeu caure una gota d'oli en aquests plats i l'oli queda així i queda així. L'oli s'estén a la superfície dels plats. El mercuri queda en forma de boleta. Deixeu caure una gota d'aigua i si els plats estan molt nets, com us he dit, l'aigua queda així i queda així, diferent, d'un plat que l'altre. Hem de preguntar-nos el per què. I resulta que això els científics ho saben. Hi ha 2 propietats que expliquen això. Una propietat se'n diu tensió superficial. Tensió superficial és la tendència dels líquids a quedar en forma de bola. Tots els líquids tendeixen a quedar en forma de bola per fer esferes el més petites, el més compactes possible. Si heu vist pel·lícules de l'espai, de vegades en absència de gravetat tiren líquid per allà, llavors el líquid aquell queda en forma de bola. Doncs és això, la tendència dels líquids a quedar en forma de bola. Tots els líquids, aquest i aquest. Però per altra banda, les superfícies sòlides, els sòlids, qualsevol sòlid, té tendència a estar mullat, a ser mullat pels líquids. És a dir, que aquests plats tenen tendència a ser mullats i aquests d'aquí també. El que passa és que, depenent del material, guanya una propietat o l'altra. El mercuri té una tensió superficial molt alta. L'oli té una tensió superficial molt baixa. Els plats de ceràmica tenen unes ganes de ser mullats molt alta i els plats de plàstic molt baixa, plàstic o silicona, molt baixa. El resum és que aquí guanya el mercuri. El mercuri té tanta tensió superficial que sempre guanya. Guanya aquí i guanya aquí, boletes. L'oli té una tensió superficial tan baixa que sempre perd. Perd aquí i perd aquí. Però en canvi l'aigua, que té una tensió superficial intermitja, guanyen aquí, queda en forma de bola, i perden aquí. I és que els plàstics tenen una energia superficial molt baixa. Tenen poca tendència a ser mullats. Quedeu-vos amb aquest dibuix d'aquí. La gota d'aigua a sobre el plat de plàstic. Vosaltres coneixeu aquests bitxos. Aquests insectes, estem aquí en una sessió de ciències, aquests insectes. Aquests insectes estan dipositats a la superfície de l'aigua. Mireu el que els hi passa aquí. Mireu el que els hi passa en aquest punt d'aquí concret. La pota disposada sobre l'aigua. Doncs bé, això vist amb un dibuix és això, una pota dipositada a la superfície de l'aigua. Això és similar a el que teníem del plat de plàstic i la gota d'aigua. Aquesta gota d'aigua està dipositada a la superfície del plàstic i queda així. Fixeu-vos que aquest angle és un angle superior a 90 graus, és un angle obtús. Fixeu-vos aquí que l'angle aquest de l'aigua i la superfície de la pota de la bèstia aquesta és un angle també obtús. Quan es dona aquesta situació, es diu que aquest líquid no mulla la superfície. Si el líquid no mulla la superfície, està simplement dipositat a sobre. Aquesta pota d'aquesta bèstia està simplement dipositada. Com si fos un llit elàstic, la superfície de l'aigua es deforma, i al deformar-se s'enfonsa una miqueta i es genera una força cap amunt i aquesta força cap amunt és la que és capaç d'aguantar la bèstia aquesta. És degut a la elevada tensió superficial de l'aigua comparada amb el sòlid aquest, que és com un plàstic natural que vol ser poc mullat.